Hola, em dic Joel Castanyer, soc cuiner i propietari del restaurant La Boscana de Bellvís i estem aquí al celler Purgatori, que és un vi que m'agrada molt, de la nostra deu a Costes del Segre, i venim a saber una mica més de la seva història. Bon dia, Joel. Bon dia, Què David. tal? Benvingut al celler. Primer de tot, enhorabona per aquesta segona estrella Michelin, que al final és un reconeixement per tota la comarca. Gràcies. Estic preparat del tas, som-hi. Molt bé, estupendo. Ostres, David, això és diferent, no? Ho trobo més fresc, més fruita, que a mi m'interessa molt aquesta part. Em sembla que hi ha menys fusta, més criança. Ho trobo, uau, una evolució i un canvi, m'encanta, eh? És una mica el que volíem aconseguir amb aquesta nova anyada, 2022. Al treballar amb garnatxes que potser són més delicades en aquest sentit, hem d'intentar respectar més la fruita, no? La garnatxa és una varietat molt fruitosa, però a la vegada molt delicada, no? Comentàvem. I jo crec que la cirereta del pastís seria la Gonfaus, no? Que li aporta molt especiats, també reforça aquesta fruita. Bueno, és un vi de primer nivell, sense cap mena de dubte. I m'encanta que això passi a Costes del Segre, que passi a casa meva. I tant. Bueno, a nivell cuina diríem que això és màgic, eh? Agraïm la confiança i si vols ens apropem a la vinya i més o menys entrem més en detall, d'acord? Perfecte. Escolta, David, m'agradaria que m'expliquessis una mica més de la varietat Gonfaus, aquesta que heu recuperat amb la família Torres de fa anys. Perfecte. Estem al lloc ideal. Mira, 5 hectàrees plantades d'aquesta varietat Gonfaus. La família Torres des de fa més de 40 anys treballa amb aquesta recerca arqueològica, vitivinícola, per trobar aquestes varietats prefiloxèriques i el que volem és continuar amb aquest panorama, intentar salvar aquestes vinyes, perquè la majoria d'aquestes varietats, més de 60 recuperades actualment, la majoria d'aquestes ajuden a preservar aquesta acidesa, aquesta frescor, mitigar una mica les accions del canvi climàtic. I doncs, si et sembla, Joel, anem directament a la sala de barriques i tastem aquesta varietat Gonfaus que comentava. I tant, estupendo. Sí. Clar, això és una xutxa que per la nostra cuina, que cuinem amb fruita, clar, aquests vins així més afruitats, amb menys fusta, ens combina perfectament. Aquesta Gonfaus et recorda també molt a la part, sí que hi ha aquesta part de frescor, però recorda molt a la garriga, no? Aquestes plantes aromàtiques, balsàmiques. Trobo genial. I sí, aquesta part d'herbes aromàtiques del paisatge aquí de Lleida, de les Garrigues, és molt guai, eh? Salut. Joel, de veritat, un plaer, moltíssimes gràcies per aquesta visita i, evidentment, com a obsequi, un Purgatori 22. I ara et proposo un repte, que intentis crear un plat o un menú amb aquest Purgatori 22 i res, moltíssimes gràcies de nou per la teva visita. Gràcies a vosaltres i farem un plat xulo. T'esperem.